serena i tranquil·la acceptació. Quan ja m'he tret d'esró tota pressió, la majoria de coses sincerament no m'importen gens. Ja no tinc necessitat de prendre cap decisió, que ni la miro y todo y más vuelta. Ara ja sé que no de dir, així que no esperes de mis àmies paraules, madures reflexions, respostes a preguntes que segurament eren les mateixes que em feia jo. Però ara tinc clar qui no sóc, qui mai seré. Sé que no he de dir ni respostes ni consells, que probablement, indubtablement, és el millor que es pot fer. Així que si vols, vine amb mi, si vols que no, donaré res de bo, però òbviament tampoc res de dolent. Ara tinc clar qui no sóc, qui mai seré. Ara ja sé que no he de dir, que no he de fer. I si bé no podràs comptar amb mi per a rebre cap lliçó, per aprendre res, sí que pots estar segur mentre aprenguis, mentre facis el teu camí, que jo hi seré al teu costat, fent-te costat, que jo també estaré